Punt tàctil, destral de basalt, reproducció moderna. Destral que consta d'una part de pedra basàltica, repicada i polida piriforme, amb una part més ampla amb un tall bisellat, i una part més estreta que està encaixada a la part superior arrodonida d'un mànec de fusta tallat i polit. És una eina molt emprada durant el Neolític i fins l'edat del ferro, per a tallar arbres, branques o també per a llaurar la terra a mode d'aixada. Dins un context etnogràfic modern, se les anomenava pedres de llamp, perquè apareixien als camps després de pluges fortes que netejaven el terreny. La part original de la fusta no es conserva, per la seva naturalesa orgànica, però sí la part de pedra. En ser pedres amb una forma, acabat i material peculiars, cridaven l'atenció. I els pagesos creien que eren resultat de la caiguda d'un llamp. Si ajuntem això a la creença que un llamp no cau mai al mateix lloc, va fer que molts pagesos posessin aquestes pedres a les xemeneies o a sobre les llars de foc per evitar l'entrada de llamps a les cases.